El fill menor de Gloria Zavala i la seva parella sentimental han estat detenguts en un hotel de Brussel·les. Els agents els varen seguir la pista des que sortiren de Mallorca fins a la capital belga, on es pot viatjar mostrant únicament el DNI. Els varen localitzar a un hotel, com dèiem, i allà els han arrestat. Ara els investigadors estan pendents de l'extradició dels menors, que podria torbar-se com a mínim fins a 10 dies. La Policia Nacional vol interrogar el fill de la dona trobada morta a Casteva i que va fugir amb la seva lota hores abans que es trobés el cos. Recordem que el cadàver va ser descobert embolicat en bosses i en avançat estat de descomposició.